Dia plujós, graderies semidesertes i gespa en mal estat. Tot un panorama. Però el cert és que el Lleida-Badalona va començar revolucionat i tots dos equips van tenir ocasions. Aquí Santos no pot culminar la jugada i en la següent, l'ex del Lleida, Javi Lezaun, no arriba a rematar després del refús de Gonzalo. El porter del Lleida no estaria gens afortunat en el 0-1. Es van passar aquest servei de cantonada que Pons remata a gol als 11 minuts. Però dissabte va tornar a aparèixer el millor Benet. Als 36 minuts es va inventar aquesta acció individual que acaba amb un xut ajustadíssim al pal. El Lleida havia igualat el partit i als 19 minuts de la segona arribaria el fet que el començaria a decantar, l'expulsió de Besora per doble amonestació. Només un minut després, Santos, a la sortida d'un córner, feia el 2-1. Els de Francisco van intentar una tímida reacció exemplificada en aquest xut de Javi Recio, que surt fora per poc. Però el Lleida ja estava en línia ascendent i va rematar la victòria amb 2 gols més. El 3-1 del fill predilecte, Sergio Rodríguez, als 82 minuts, i el 4-1 definitiu en aquesta cavalcada de Tato quan ja es complia pràcticament el temps reglamentari. No los vi todos, pero casi todos los que vi yo sí. Este es el mejor partido, además contra un buen equipo, un equipo que sabe a lo que juega, muy difícil de batir porque tiene gente de mucha envergadura. Puede ser que esté por debajo de los 50, o sea, de los 60. Eso significa que nosotros y el Lleida estamos a tiro de 13-14, por lo que está claro que de los 6 que quedan pues tendríamos que sacar bastantes puntos, ¿no? El Lleida va fer bona la dita d'entrenador nou, victòria segura, i el seu somni, igual que el del Badalona, encara és possible.